A la Fira Orígens hem acabat de fer aquests tastos d'embotits. Jo crec que és un marc essencial, és un marc privilegiat per poder difondre aquests embotits. Hem fet una tèmpora de llagosta, utilitzant ja que veníem a la Garrotxa, meitat farina de frijol, meitat farina de blat. Avui hem vingut a fer un fricandó, hem vingut a parlar de la cuina temporada, de la cuina catalana i de la cuina tradicional i d'aquest xup-xup.